Saludem a Laura Gost, bon dia. Què tal? Bon dia. Gràcies per acollir-nos i Gràcies a vosaltres. per l'entrevista. Laura, ets una persona crec que molt inquieta per la teva trajectòria i per totes les activitats que fas, no? Col·labores setmanalment en el diari Ara, escrius, fas també de guionista, cinema també, el teu vares guanyar pues, un Goya fa 2 anys, no? Ara, bueno, la teva novel·la La cosina gran està traduïda en el castellà. De totes aquestes coses, què és el que més t'agrada? Amb què te quedaries si poguessis només triar una? Bé, a mi en realitat m'agrada precisament sentir que me dedic essencialment a escriure, però que malgrat que sí que he de dir que la narrativa és el gènere on me sent més còmoda, supos que perquè per jo és el gènere que me permet una escriptura més completa, no? M'agrada també, evidentment, poder fer les meves incursions en el món audiovisual i també escriure teatre. De fet, ara mateix estic també escrivint una obra de teatre per la companyia House and Richmond, d'en Jordi Casanovas, i també recentment vaig anar a Buenos Aires amb una obra de teatre, vaig guanyar el torneig de dramaturgia catalana i de Balears, o sigui que m'agrada, com bé has comentat, Woody and Woody és un curtmetratge d'animació que ens va donar unes grans alegries, però sí que és cert que jo venc de la narrativa, el que vaig començar a escriure des de petita eren contes, i la narrativa me permet posar d'alguna manera en el llibre, plasmar-hi aquests diàlegs que m'agrada explotar en el teatre, després també aquesta part més visual, suggeridora del cine, però també permet coses que el cine i el teatre no permeten, com és el narrador més omniscient, no? Aquests pensaments que pensa, que sent, que percep el personatge. Això quan escrius, per exemple, per cine, només pots pensar en què podrà mostrar la càmera, no? Per tant, m'agrada entrar i sortir a tots aquests àmbits, però la narrativa per jo seria el que me permet lluir-me més o desenvolupar-me més com a creadora. I ets la més lucrativa? Mira, la veritat és que no hi ha el llistó molt alt si ho comparem amb teatre i cine. Vull dir, crec que cap d'aquests àmbits te permeten a lo millor fer molts doblers, no? Però sí que és cert que així com dins l'audiovisual és molt complicat. Per exemple, guanyes un premi com el Goya, que qualsevol persona a lo millor pensaria que ha de tenir algun tipus de remuneració, recompensa econòmica, i no és així. De fet, record que a vegades vàrem anar a alguns pobles a fer visites i quan vàrem veure el nostre cotxe, un Fiat Punto, vàrem dir, home, però què feis amb aquest cotxe, no? I jo pensant, no, si sabéssiu que mos vàrem haver de pagar el viatge a Madrid i tot. O sigui que lucratiu no ho és cap, si parlam d'arts en general, no sé que siguis ja algú molt famós i molt important, però sí que dins narrativa he tingut bastanta sort. Per exemple, des del moment que ja signes un contracte per traduir en el castellà i també, per exemple, a l'italià, que s'ha de traduir La cosina gran, i després també firmes un contracte amb una altra editorial ja per la següent novel·la. Tot això, també si firmes adaptacions o audiollibres, és un tipus de remuneració. Per tant, malgrat que és inevitable compaginar-ho, per exemple, en el meu cas, amb conferències, tallers, escriptura, com dius, a la revista 14, Sara Balears, sí que sent que una part important dels meus ingressos provenen d'escriure i això és molt satisfactori, molt gratificant. Perquè La cosina gran està editada per Leonard Montaner i ara has firmat en Planeta, no? Exacte. Quin canvi, no? Sí, a veure, en realitat jo vaig fitxar per una agència literària, Pontes, de Barcelona, i aquesta agència vetlla molt perquè, diguem, les obres dels seus autors tinguin la màxima repercussió possible. I en aquest sentit, com que ells se mouen molt, van a fires, a Frankfurt, a fires internacionals, arrel de moure una mica la novel·la i també perquè aquí va tenir una molt bona acollida, jo crec que a Barcelona sempre estan una mica amb l'orella posada, no? A veure què passa també a les illes, com diuen ells, i va ser, vull dir, se van assabentar d'això i va ser molt ràpid d'obtenir aquesta oferta que me va arribar a través de l'agència. I clar, Temes de Hoy és, com dius, un segell del grup Planeta. Per tant, hi havia aquest punt de vertigen, no? D'alguna manera, jo en Leonard Montaner els coneixia, a més amb na Maria som amigues, ja era una cosa tan propera, tan familiar, que me preocupava una mica aquest canvi de divisió i que de sobte s'escapés una mica de ses mans.
però de moment la sensació és d'absoluta complicitat amb tot l'equip i malgrat que sigui un segell gran, en el final sí que he pogut tenir una capacitat de decisió total amb eleccions com la portada, com aspectes de la traducció, no? Per tant, estic molt contenta. I ho entenen? És a dir, el canvi en el castellà ha estat fàcil? La comprensió a la península del que tu volies expressar? Sí, perquè jo en realitat, a mi m'encanta la llengua, me fascina, m'agrada molt tot el que és l'estudi de la llengua. De fet, moltes vegades els meus articles a Sara Balears i també a la revista 14 giren molt entorn a això. M'agrada jugar a jocs de paraules. A més, el català trobo una llengua preciosa. Jo no tinc cap dubte que vull escriure en català, de fet, és la meva. Però sí que és cert que diria que La cosina gran no és una novel·la on la forma sigui necessàriament el més important. És a dir, la llengua és un vehicle, jo l'estim, la respecto, per tant, intent que estigui ben escrita, les eleccions de les paraules no són innocents ni accidentals, però el canvi d'idioma jo penso que no obstaculitza gaudir de la història. No és com a vegades hi ha llibres que potser sí que dius ostres, ja no té sentit si el tradueixes perquè la forma, el propi idioma era essencial, no? Aquí diria que jo, evidentment, sempre recomanaré a un catalanoparlant o algú que entengui el català que compri l'edició de Lleonard Montaner, però en castellà l'he llegida també i me funciona igual de bé. I ara te toca fer gira? Ara, clar, a veure, ja sabem que Està complicat el tema, perquè Covid, no? clar, ha obstaculitzat moltes coses. Jo ja tenia una gira una mica tancada, havia d'anar a Astúries, bé, fonamentalment a zones castellanoparlants, havia d'anar per la resta de la península, a Madrid, havia d'anar a Bilbao, també a València, Sevilla, bé, molts territoris, també a Barcelona, Madrid hi havia d'anar, però, clar, tot s'ha posposat. Fèria del Llibre, també, que havia de ser al maig, s'ha posposat a l'octubre. Si tot va bé, sí que se celebrarà. I ara mateix el que estic fent és una mica com el que estic fent ara amb vosaltres, no? Que és aquest format d'entrevista o de presentacions dels llibres virtuals. També és cert que la imaginació se mos ha activat molt, no? I els editors, les llibreries, els propis autors han trobat maneres alternatives, no? De generar aquest contingut, de treure l'atenció del lector. A lo millor se diu, si vos connecteu en aquesta hora tindreu un exemplar signat de l'autor. I s'intenta una mica compensar aquesta impossibilitat, no? d'estar allà presents, que evidentment ho trobo a faltar i em fa molta pena que no pugui ser així, però vaja. El confinament has pogut aprofitar crec que per fer un altre curt o un muntatge a través d'imatges gravades amb el mòbil. Sí. Parlem d'això, però també m'agradaria preguntar-te, creus que el confinament aquesta quarantena de quasi 90 dies que han passat ha afavorit la lectura? Mira, jo crec que és una mica com també l'esport, no? Crec que hi ha gent que no llegeix mai, que potser ha llegit més i que ha llegit potser ha dit, home, ja necessit més estímul. Gent que no feia mai esport i que s'ha posat a practicar exercici físic a casa, no? Bé, jo tinc imatges d'amics meus practicant zumba que les guard per si el dia de demà he de fer algun xantatge, no? Però, en canvi, crec que per les persones que potser s'han acostumat a fer esport han notat aquest impediment i persones que llegeixen molt, pot ser, clar, el propi fet de llegir ja implica com a recluir-te una mica dins tu mateix, recloure't, no? Quedar-te a aquest punt d'introspecció, de silenci, i potser en un context de confinament, jo per exemple he llegit molt, però me consta que hi ha persones molt lectores a les quals els costava concentrar-se perquè ja estaven tan obligades a estar tancades, gestionant aquesta angoixa, aquesta incertesa, aquest silenci, no? Fins i tot ja no parlem de si tenen nins per casa, que potser ha complicat un poc més. Però és cert que ara que ja comencem a poder sortir i que simplement les vacances s'hauran d'adaptar en aquesta conjuntura, no? Jo espero que la gent compri molts llibres i especialment, particularment, que compri un llibre de color turquesa que se diu La prima major. Dèiem que havies canviat un viatge a París per el confinament i havies pogut gravar també qualque cosa. Cap a on vas, Laura? És a dir, no atures. Ara, quin és el següent pas?
A veure, jo dic que a mi m'agrada, ja que vivim en una societat on tendim a posar-nos tantes etiquetes, a mi m'agrada l'etiqueta d'escriptora, no? Per tant, jo intent evitar, tot i que és inevitable moltes vegades, però quan, clar, diuen dramaturga, guionista, no? Jo de vegades em vol dir cineasta i jo intent evitar aquestes, perquè jo penso que jo sóc escriptora i escric entrant i sortint de diferents gèneres, però ara mateix el que més m'ocupa és l'escriptura de la nova novel·la, també de la propera obra de teatre, que també ja hi ha un contracte firmat, i sí que és cert que amb en Jaume Carrió hem fet aquest curtmetratge que comentaves, que encara no se pot veure, només se pot veure el tràiler, però properament sí que donarem algunes notícies, anirà a alguns festivals i se podrà veure, però ja dic que a mi, per exemple, l'audiovisual me serveix per sortir una mica de jo mateixa. Diria que es tracta de l'escriptor, l'ofici d'escriure és bastant solitari i a vegades, quan escrius, pots acabar tenint aquesta sensació tan absurda de caure en un punt d'egolatria, d'egocentrisme, perquè estàs molt amb tu. A més, d'alguna manera, quan tu escrius narrativa, tu tens el control absolut damunt d'aquella obra, ningú te diu el que has de fer i el que no, en general, i per tant has de confiar molt en el teu criteri. A vegades això pot generar un punt d'aquest ego, aquest punt de prepotència que a vegades se diu que poden tenir els escriptors. En canvi, el món audiovisual és totalment diferent. Quan vas al cine, tu ets una part diminuta d'un engranatge. Jo, per exemple, ja puc escriure el guió de Woody and Woody, puc tenir la idea, crear la idea, que tanmateix sense tot aquell equip allò no existiria, no seria res, no transcendiria. I a mi, per tant, per això és un exercici d'humilitat entrar dins l'audiovisual, també dins el teatre, perquè allà ja no estàs tot sol, ja no ets l'únic que comandes, sinó que has de fer algunes concessions, xerrar, dialogar i arribar a consensos, perquè aquella obra arribi a ser alguna cosa més. Laura, se mos acaba el temps, hem passat bastant. Continuaríem parlant de moltes coses més, segurament, i res, moltes gràcies, molta sort i fins una altra. A vosaltres, moltes gràcies.